Judit Farrés, Òscar Muñoz i Roger Julià interpreten a Màrius Serra, o, de fet, a qualsevol pare o mare que tingui un fill amb paràlisi cerebral. Amb una escenografia senzilla i una posada en escena cuidada amb música en directe, els actors i l'actriu recorren el llibre de Màrius Serra, Quiet, per explicar les històries d'en Llullo, el seu fill. Una obra que no és ni un musical, ni una tragèdia, ni una comèdia, però que explica la vida quotidiana d'en Llullo i de la seva família mentre recorren el món. Una obra on es poden veure les pors del dia a dia, però que també intenta desactivar-les. No? Mentre que verbalitzar-les, obrir-les, mirar de cara als conflictes, moltes vegades no és que els desactivi, els conflictes hi són, però te'ls fa mirar d'una altra manera. Aquest poder que de vegades no sabem que tenim, de mirar les coses amb llum o amb foscor. No? Les coses són les que són. Hi ha fets que són incontestables i la malaltia o, diguem, el dolor que ens pot provocar és incontestable. Però, en canvi, nosaltres podem dominar la capacitat de mirar-nos-el d'una manera o d'una altra. No? Quan en Màrius Serra va començar a escriure Quiet, no se'n va adonar d'això. Va ser amb el temps que ho va fer. Per això l'obra s'ha intentat aplicar la mirada des de molts punts de vista per a vèncer les pors.